Abans de començar aquesta taula pròpiament, jo també vull donar les gràcies als organitzadors que m'han donat l'oportunitat de participar d'una manera activa en aquest homenatge a una amiga i companya estimada, que era la Montserrat Franquesa. Quan vaig saber que havia mort la Montserrat, la meva primera idea va ser pensar com l'havia coneguda, en quin moment ens havíem trobat a la facultat. Jo em semblava recordar que em sembla que havia sigut el Ramon Ferrés, que quan havíem de substituir el Joan Fontcoberta, que jubilava, ens va parlar d'una tal Montserrat Franquesa que havia fet la tesi sobre la traducció de clàssics de la Bernat Metge, que havia estudiat alemany i que, a més, podia treballar amb el grup JET. I jo crec que va ser la primera vegada que vaig sentir parlar de Montserrat. Però jo no aconsegueixo, encara no he aconseguit recordar en quin moment com vaig conèixer la Montserrat. Però això ha deixat de preocupar-me, perquè després m'he adonat, pensant-hi, que la primera trobada, fos com fos, no va ser la important. Les importants van ser totes les que van venir després. Les reunions de pla docent, o sigui, les reunions de pla docent són aquelles en les quals el grup de professors de traducció de l'alemany ens distribuïm quines assignatures faria aquí el curs següent, o trobades o esmorzars o dinars al bar, o quan organitzàvem assignatures que compartíem, o, no sé, després va venir el concurs, o les reunions, també moltes, per quan intentàvem salvar l'alemany B en aquesta facultat. I també, per exemple, totes dues coincidíem que ens havíem divertit molt quan intercanviàvem les nostres solucions als problemes de traducció del Rigo und Rosa, que ella va traduir al català i jo al castellà. I per la qual l'editorial va tenir un ajut del govern suís, i jo crec que també bastant per l'interès de la Montserrat. Totes aquestes circumstàncies van ser les que van anar construint la nostra amistat, la nostra complicitat, que al final va ser, jo crec, molt gran. I així vaig saber que la Montserrat havia estudiat filologia clàssica, que també havia fet la llicenciatura de Llengua i Literatura Alemanya a la UB, que efectivament havia fet el doctorat aquí i amb una traducció, amb una tesi titulada Clàssics grecs i llatins en català, que quan va arribar al nostre departament ja havia fet classes a l'Escola Oficial d'Idiomes, que ja era catedràtica d'alemany de secundària, que traduïa de l'alemany i del grec modern, que havia estudiat música, ella era de Beethoven, jo sóc més de Bach, que dirigia la revista del PEN català, la revista Visat. I, clar, al mateix temps també vaig anar coneixent la Montserrat infatigable, la Montserrat entusiasta, la que lluitava per la implantació de l'alemany o la difusió o la millora de l'alemany a l'educació secundària a través de la PALC en col·laboració amb el Goethe-Institut i el Consolat Alemany, que topava-hi una altra vegada amb el Departament d'Educació, que era com un mur, i que era capaç de fer tots els papers de l'AUCA aquí a la facultat quan arribava l'hora de, per exemple, de seleccionar els alumnes del curs següent d'alemany B. Bé, jo penso que els nostres convidats d'avui ens ajudaran una mica ara a conèixer millor aquesta Montserrat entusiasta, aquesta Montserrat més activista, potser, i compromesa amb diverses causes, com també ja ha dit algú. En primer lloc, el Xavier Alcalde, que és doctor en Ciències Polítiques i Socials, des del 2019 és membre de l'Acadèmia de la Llengua Esperanto
imparteix docència a la Universitat Oberta de Catalunya i a la Universitat Autònoma de Barcelona, i el seu darrer llibre és Esperanto i anarquisme, els orígens, 1887-1907, que va publicar el 2022. Moltes gràcies, Marisa. Perdoneu, perquè probablement hauré de marxar una mica abans. Tinc un examen d'aquí una estona. En primer lloc, gràcies per organitzar aquest acte. Per mi és un honor per tres motius. És un honor representar l'Associació Catalana d'Esperanto. És un honor molt més gran doncs, participar en un acte d'homenatge a la Montserrat. Però és que a més estem a l'aula Carles Riba, que com la Montserrat doncs, era traductor de grec, però també un insigne esperantista. Jo també pensava quin era el meu primer record de la Montserrat quan preparava això, aquests 10 minuts, i jo crec que és en alguna assemblea de l'Associació Catalana d'Esperanto, que es feien a l'edifici del Siemen, i jo recordo que abans de conèixer-la em va colpir el seu somriure, perquè ella, quan jo vaig arribar, ella ja portava un temps allà i d'alguna manera jo sentia que era un somriure acollidor. I per tant, jo tenia la sensació, abans de parlar amb ella, que ja ens coneixíem. I bueno, després ens vam conèixer més. No? Anàvem coincidint en aquestes reunions, en aquestes assemblees anuals a Barcelona, després a les reunions de la Junta de l'Associació que es feien a Sabadell, i sovint anàvem en cotxe els dos i parlàvem, no? Opinàvem de forma semblant de moltes coses. En aquestes reunions de junta, clar, la Montserrat, bueno, tots ho sabeu igual o millor que jo, era una persona amb moltíssima energia, amb una extraordinària empenta, amb iniciativa, i era evident que tenia molta capacitat. I llavors jo tenia la sensació que, bueno, ella estava allà i evidentment hi era i aportava, però que l'esperanto no era una de les seves prioritats. Vull dir, era molt més fàcil trobar-la doncs, presentant un llibre de grec o d'alemany, en fi, estava ficada en moltes coses, o la revista Visat. És veritat que feia coses, de vegades doncs, presentava, recordo per exemple, a la llibreria Documenta, que va presentar un llibre de paremologia, no? De refranys en català i en esperanto. També escrivia de vegades sobre aquests temes a la revista Visat. Però, d'alguna manera, bueno, la sensació era que ella tenia altres prioritats i que realment, doncs, que si volgués, que el seu potencial per fer coses per l'esperanto doncs, era molt més gran. No? Ara bé, en els darrers anys vam estar col·laborant de forma més estreta, sobretot en la redacció de la revista de l'associació, que té un cert prestigi. Té més de 100 anys aquesta revista i arriba a molts països, una revista bilingüe en català i en esperanto. Llavors, durant un període, coses que passen a les associacions i a les revistes, doncs hi havia com un impàs i la revista estava allà hivernant, perquè, clar, penseu que per fer-s'hi càrrec doncs cal una sèrie de talents i, en fi, jo havia format part de l'equip anterior i havíem acabat una mica cansats. Total, que la Montserrat doncs, va decidir acceptar aquest paper de ser la responsable, no? la redactora en cap d'aquesta revista. I jo recordo que quan ella va acceptar aquesta feina, ella ja sabia que estava malalta. M'ho va dir el primer dia que vam parlar d'això. I, de fet, ho repetia sovint, ella deia que si li arribava a passar qualsevol cosa, doncs volia que jo estigués al tanto d'absolutament tots els detalls perquè, bueno, doncs la pogués substituir. I ho deia sovint i a mi em posava una mica incòmoda perquè jo pensava que, doncs, si no parlàvem d'això, doncs, era més fàcil que no acabés passant. I, bueno, doncs tenia raó ella. I la veritat és que em va sorprendre, o sigui, no em va sorprendre tota l'energia que hi va posar, però aquesta idea que jo tenia de que l'esperanto no era una de les seves prioritats, doncs en aquells moments pues sí que ho va ser. I jo no, realment no sé per què. Potser és una cosa que té a veure amb la seva família, perquè el seu pare o el seu nebot, vull dir,
L'esperanto és un element essencial, diguéssim, que potser la connecta amb quelcom íntim de la seva família, o potser és això que durant molts anys doncs, és d'aquelles coses que diem, bueno, sí, en algun moment doncs, sé que ho tinc pendent, ja ho faré, i potser doncs, quan va ser conscient que potser no tindria més moments, doncs, va decidir posar-s'hi, però la veritat és que s'hi va posar al 100%. Jo recordo que de vegades em trucava i deia, mira, estic anant a l'hospital perquè tinc unes sessions i una operació, i bueno, volia doncs, això, deixar-ho tot realment doncs, fet. I de vegades doncs, igual, sortia de l'hospital i encara no tinc el cap molt clar, però hem de parlar d'això. I bueno, doncs que jo la veritat era molt fàcil treballar amb ella, era una persona flexible, amb molta iniciativa, i us deia que havia estat en l'equip anterior, estic ara, i amb ella es treballava molt i molt bé. També sentia que tenia una mica de complicitat amb ella, suposo que li passava a molta gent, ella tenia aquesta capacitat. I bueno, doncs ens queda el seu record, la seva amistat, i també el seu llegat, perquè la revista segueix existint, hi ha uns nous redactors ara, però que intenten mantenir el seu esperit. A l'associació ara, que també és editorial, doncs, tenim una nova col·lecció, que es diu Col·lecció Montserrat Franquesa i Gòdia. És una col·lecció d'obres traduïdes, que són, en aquest cas, originals en esperanto, traduïdes al català. I, bueno, és... A nosaltres ens fa molta il·lusió que aquesta col·lecció porti el nom de la Montserrat i ja està. Gràcies. Ha escrit Schneider Ruiz Lagunas, que és nascuda a Zúric i viu a Barcelona des del 1992. Té un diploma en Economia. Des del 2008 treballa al Consolat General de Suïssa a Barcelona i actualment hi ocupa el càrrec d'agregada cultural i promoció. Doncs, moltes gràcies, Marisa. Moltes gràcies a tothom que estàs aquí. Moltes gràcies a la UAB, a la facultat, sobretot als organitzadors, especialment en el Quim, de pensar en mi per aquest homenatge que li fem a la nostra Montserrat. Força dur per a tothom, suposo, en cert sentit. Doncs, bueno, les tasques del Consolat General de Suïssa inclouen naturalment la part consular d'assumptes de la colònia suïssa en la nostra circumscripció. I en l'àmbit diplomàtic al qual jo pertanyo doncs, és principalment doncs, la política, economia, educació, cultura, promoció que nosaltres promovem. El nostre districte consular inclou Aragó, Catalunya, Illes Balears, València, Múrcia, no sé si em deixo alguna cosa, la resta es fa des de l'ambaixada de Madrid i el que és ara Andorra ens ho partim. Doncs jo faig 14 anys que estic al Consolat General de Suïssa a Barcelona i com passa tothom, no sé en quin moment vaig conèixer la Montserrat. Sí que sé que quan va arribar el Roland Riemann, que va ser el Consol General Adjunt i que aquest càrrec se n'ocupa de l'educació, li vaig presentar a la Montserrat. I més perquè bueno, sempre teníem projectes amb diverses universitats i ella doncs, era molt fàcil, doncs, sempre era bueno, disposada, no? I més era ella que incitava no? de fer actes. I aleshores vam fer doncs, una ponència sobre política lingüística, recordo, i altres actes a la UAB. I bueno, després vam fer també lectures d'un autor suís que es diu Arno Carmenes, que després també va estar al Goethe Institut, va fer una lectura aquí que la va acompanyar el Roland. I jo vaig estar al Goethe i vam tenir un intercanvi perquè ell també va venir, perquè no només ell impulsava els actes, després també venia als nostres. És a dir, que no supera sempre que podia, doncs ell participava i molt activament. No? I després doncs, es va jubilar en el Roland
I quan va arribar l'Anna Gretz-Zimmermann, doncs de seguida vaig trucar i dic, mira, és una senyora excel·lent, l'has de conèixer, segur que fem coses i continuem amb aquest tarannà que ja duiem, no? I així va ser. Vam fer una ponència de multilingüisme, que sempre també és una ponència interessant per la temàtica que tenim nosaltres en el nostre país. I vam fer nosaltres doncs, lectures dramatitzades d'autors suïssos al Teatre Romea i vam anar, per exemple, en el d'Andorra, va venir amb el Quim i amb el fill, amb l'Andreu, que va ser, que aleshores era encara adolescent. O sigui que aquest intercanvi que teníem constant, no?, de fer coses. I va ser llavors també quan em vaig assabentar del llibre que duia les mans d'Arrigo i Rosa, que ella va fer la traducció al català i tu, Marisa, la versió castellana. I tot el que duia això, no? Vull dir que les complexitats de la traducció que el lector com jo no coneixem, no? Per exemple, una de les anècdotes era de Rigo és un leopard, Rosa és un ratolí, però el castellà i el català s'havia de traduir amb roc, perquè ratolí és masculí i en alemany maus, die maus, és femení. I clar, tot això comporta una complexitat que nosaltres no ens adonem, no? I després unes altres coses que hi havia que la van posar en contacte amb l'autor perquè pugui, doncs, bueno, resoldre tots els dubtes que tenia i va ser molt interessant tot el seguiment i el resultat excel·lent. A més a més, un llibre molt, molt maco i molt premiat. I d'allò vam néixer també una lectura que vam fer a la biblioteca Anita, que ella va venir justament d'un congrés que tenia a Madrid. El Quim la va recollir a l'AVE perquè va venir directament a l'acte que vam fer amb una actriu suïssa que va doncs, interpretar unes historietes, perquè és un llibre d'historietes, i bueno, va ser molt maco i ella sempre hi participava a tot arreu. L'Anna Gret va caure malalta i va haver de seguir el seu tractament a Suïssa i això doncs, ens portava un terreny més personal i clar, per seguir també l'evolució de l'Anna Gret, que ens l'estimava moltíssim. I aleshores doncs, va seguir de la pandèmia, que tampoc podíem fer més actes, però sempre allà estàvem una mica en contacte, tant com es deixava. Va arribar el Roger Kuhl, l'actual Consell General Adjunt, i li deia, alguna cosa hem de fer, tot i la pandèmia, com ho fem? Doncs el 2021 va ser el centenari del dramaturg suís Friedrich Dürrenmatt. Vaig pensar, bueno, alguna cosa hem de fer. Vaig trucar a la Montse, dic, escolta, Montse, què fem? Tu coneixes l'obra de Dürrenmatt i que de seguida, sí, tu has llegit El túnel i tal, i sí, l'altre, i què fem? I aleshores, doncs, bueno, dic, mira, ens trobem i aviam què surt d'allò. I com que vivia a prop del Consell General Adjunt, doncs dic, mira, fem la trobada a la seva terrassa, és Covid-friendly, i així, doncs, tal. I clar, vam passar una tarda doncs, fantàstica entre intercanvis personals, entre la pluja d'idees, com deia, i tot el que sortia d'allà. No? Quan jo arribava a casa, doncs ja tenia una quinzena d'emails on estava jo en còpia, no? Perquè ja havia engegat a la Montserrat la maquinària, no? D'aviam per on busquem i què podem fer. No? I poc després, doncs clar, ens vam intercanviar l'endemà, dient, no, has vist la resposta del degà, que no sé què, i no sé què, i aquí també la biblioteca, i és que tots, no sé què, perquè clar, jo havia parlat prèviament amb el Centre Dürrenmatt, que disposava de molt material, i vam dir que amb tant material i amb tanta disposició de tot arreu, doncs hem de fer coses. I sí, d'allò de la pluja d'idees, doncs vam concretitzar unes quantes coses que realment va ser molt maco, molt maques, i en aquest moment doncs, era per visitar les instal·lacions. I m'arriba un mail o un missatge, em diu, em sap greu, encara estic convalescent i tal, però bueno, com que vindrà el Jordi, el Jordi Jané és el meu doble.
Dic, tu el trobaràs, tu ja veuràs que és com jo, estem en el mateix grup de recerca, ja veuràs, això anirà bé. I així va ser, vull dir. I res, ens vam fer fotos més a més i li vam passar i dic, mira, ja està, ja ho hem vist tot, ja ho tenim molt clar, ell porta tota la documentació que et volia passar i bueno, així vam anar. Després, doncs clar, en tot això que li va passar a l'Anna Gret, ens va dir, tu no saps les vegades que jo he pensat amb ella i tal, vam tenir l'intercanvi, va arribar a setembre, fins que em va dir, mira, et deixo amb molt bones mans, et deixo amb la Simona, que és com jo, i bueno, que ella seguirà i que quan es recuperi, doncs ella estaria amb nosaltres, i ho estava. A la seva forma, ella estava sempre present amb nosaltres. La veritat és que no em vull extendre més perquè crec que hem fet moltes coses. Em deixo moltes, moltes, perquè és que és això. No recordem quan l'hem conegut, però ella sempre estava present. I crec que només tinc paraules de profund agraïment de la seva capacitat, de la seva generositat que tenia, de transmetre. Gràcies a ella jo vaig conèixer persones que ara són amics. I tot això és gràcies a ella. Per a mi, la Montserrat és tot un exemple. Us presentaré conjuntament Annette Gutmann. Annette, us presentaré conjuntament, deia, Annette Gutmann i Iris Folk. Annette Gutmann va estudiar romanística, germanística i història moderna d'Alemanya a Tübingen. Va fer postgraus sobre traducció a la Universitat Complutense de Madrid i sobre ensenyament de l'alemany a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ja quan, mentre estudiava, feia classes d'alemany. Des del 1996 treballa al Goethe-Institut. Primer com a professora i com a formadora de formadors. I des del 2001 dirigeix el Departament de Cooperació Pedagògica. I Iris Folk és llicenciada en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona i va ser estudiant Erasmus a la Universitat, a la Technische Universität de Berlín. Va fer també un postgrau en traducció i gestió de textos, exerceix com a docent des de fa més de 23 anys. I al llarg d'aquest any s'ha participat en nombrosos cursos i seminaris sobre pedagogia de l'alemany com a llengua estrangera. I actualment és professora d'alemany a secundària en un centre públic. L'any 2012 va fundar amb la Montserrat Franquesa i la Carme Torres l'Associació de Professorat d'Alemany de Catalunya i actualment és copresidenta amb la Carme Torres. Elles dues ens explicaran una mica la batalla aquesta a la qual hem al·ludit tantes vegades, sobre a la qual la Montserrat es va implicar tant per la implantació, difusió o no pèrdua de l'alemany en l'educació secundària. Molt bé, doncs començaré jo i l'Anette també anirà una mica completant i explicant una mica la seva part, perquè de fet la Montserrat, l'Anette i jo hem treballat molt en equip durant aquests darrers uns anys, no? Sí que me'n recordo exactament quan la vaig conèixer perquè va ser justament pel Tribunal d'Oposicions de l'any 2011 de secundària d'alemany, que ja em va ser la presidenta i jo era la secretària. I va ser justament allà que va néixer aquesta idea, doncs, també intercanviant les nostres perspectives i les nostres experiències, la idea d'unir-nos, de fer
d'aconseguir una mica més de força i de presència de la matèria, en aquest cas la matèria d'alemany a secundària, que era, en aquell moment era el nostre camp. No? La Montserrat després va treballar a la universitat, etc. Però llavors, en aquell moment va néixer aquesta idea i la Montserrat, com ja ha dit l'Astrid, va ser un entusiasta des del primer moment i de seguida vam anar a parlar amb la Nete, també per explicar que teníem aquesta necessitat de crear una associació i també vam proposar el projecte de certificar l'alemany per donar més, d'alguna manera, donar més, més prestigi, per dir-ho d'alguna manera, o més visibilitat, millor dit, a l'alemanya secundària, no? Que sempre ha estat una llengua estrangera una mica minoritària, s'ha de dir, i poc visible, poc present, no? en general. Aleshores va sorgir també la possibilitat, juntament amb la NET, i això també ja ho explicarà millor, de poder aconseguir un certificat de l'ATSVAI, de l'alemany. Sí. Bueno, yo voy un paso atrás, porque yo también recuerdo cuando conocí a Montse y era en un seminario de formación y me pasó como a todos, es que me llamó la atención por su energía, su entusiasmo y su risa, que era una risa que realmente era especial. Y siempre estaba dispuesta a colaborar con nosotros y entonces en el 2012, hace mucho tiempo, tenía yo la idea de hacer un vídeo que sobre nuestro trabajo, nuestro departamento, porque tiene muchos aspectos. Entonces pues la pregunté si podía hacerme una entrevista y explicar un poco desde su punto de vista cómo son nuestras formaciones. Entonces, pues ahora para esto lo he mirado otra vez, la entrevista, y claro, muy amable, hablaba de nosotros, pero antes de la entrevista había un plano de una formación con el formador, con ella, y era casualidad que salió ella. Y lo único que se oye es su risa, que es realmente muy bonito. Y entonces, claro, yo ya la conocía, entonces un día venían Iris y Montse al Goethe-Institut y preocupadas por sus alumnos, como siempre, a ver qué hacemos para que tengan un examen oficial. Y entonces, claro, pues ideamos la cosa que luego se llamará el Plattenpuls del alemán. Y es que los alumnos que llegan a una A2, que es difícil en la escuela pública, que llegan a un A2 en su instituto, que puedan hacer el examen A2 subvencionado por el Goethe-Institut, esto. Y el B1 también, los que lleguen. Y entonces también vimos que nos interesa el apoyo del Departamento de Enseñamiento, y no sé si tú quieres... Entonces esto será entretenido. Podemos lo hago yo, vale, todo, entonces, bien, como quieras. Que estuvimos con Montse y Iris y también el vicecónsul alemán de entonces ahí para buscar apoyo y aceptación de este programa y nos lo dieron y ahora pues se hace a través del Departamento de Enseñamiento y para nosotros es importante que estén incluidos en esto y también, claro, esto era nuestra meta y esta idea también pues realmente funcionó porque en la primera convocatoria en el 2013 había 82 alumnos y ahora ya son 290 y en B1 47. Y lo que también siempre me gustó mucho de Montse era que no solo luchaba por el alemán, es que era más, es que también era por el francés, por la segunda lengua en general, y nunca excluía nada, estaba siempre abierta a todo. Y sí, yo voy a completar una cosa sobre el francés y otros idiomas. También ella
nos puso en contacto con la Asociación de Profesores de Francés, porque Montse era siempre como un puente, como una persona que hacía red, que hacía equipo y que sumaba las fuerzas. Y entonces ella multiplicaba por 10 el trabajo de cada persona, ¿no? Y entonces a partir de ahí empezamos a colaborar mucho. También después del certificat A2, de la 2, vino también la Asociación de Francés para poder hacer su propio A2 de francés. Hoy en día en Cataluña también se certifica el italiano, es decir, que ha sido una idea que ha tenido pues éxito y que muchos alumnos de Cataluña han podido llevarse a casa un pequeño título, ¿no?, para acreditar sus conocimientos de la lengua extranjera. Y no sé si quieres... Solo quería decir que entonces vimos que teníamos buenas ideas, pero eran iniciativas muy sueltas, ¿no? Y que hacía falta pues organizarnos un poco. Y entonces, quizás sí. Entonces, el Goethe-Institut amablemente nos cedió su sede y fundamos en el 2012, el junio del 2012, la asociación La PALC, Asociación de Profesorat de la Mancha Cataluña, que este año cumplirá 10 años y que nos gustaría también con este aniversario celebrar o homenajear un poco a Montse, porque sin ella hubiera sido imposible, y ella ha sido siempre el motor también de la asociación como presidenta durante todos estos años. Ha también participado con consulados, como ha dicho Astrid, ¿no?, con todas las instituciones culturales, ha asistido a muchísimos actos. Ella siempre estaba presente en todo y bueno, gracias a ella hemos llegado hasta aquí, ¿no? También hay muchísimas cosas que... ¿Estoy hablando en castellà? Perdó. No, vull dir, hi ha moltíssimes coses que... És que ara em pensava la Montse, em surt el català, que em recorden a ella, no? Però sobretot, ara que sóc aquí a la facultat a la Universitat Autònoma, a la Facultat de Traducció, m'agradaria recordar una iniciativa que a mi em va semblar molt bonica amb els alumnes de secundària, que ella també va impulsar i que va fer molt bé, i van coordinar molt bé des d'aquí, des de la universitat, i va ser la traducció en cabines, com una petita mostra del que és la feina i l'ofici d'un traductor i un intèrpret, en aquest cas, en cabines, no? I la Montse va aconseguir, treballant també aquí a la universitat, però com que també havia treballat molts anys de secundària, que hi hagués aquest vincle, que de vegades no hi ha, entre la secundària i la universitat, que de vegades és difícil de mantenir. Jo vaig venir en dues ocasions amb els meus alumnes aquí i van quedar enamorats de la sala de cabines que teniu aquí, de poder fer un exercici simple de traduir del català o del castellà i més tard de l'alemany, i de veure que eren capaços de textos més senzills, de conèixer l'ofici d'un traductor, etc. Tot això també trobo que és un treball de base que és molt bonic, no? I que és una experiència molt maca per l'alumnat. Després també es va fer en alemany i en francès aquesta experiència, perquè eren les segones llengües. L'anglès era impossible perquè està molt, molt representat, no? Però es feia en alemany i en francès. Intèrpret per un dia, gràcies. Sí, intèrpret per un dia. Era molt bonic. I a més s'aprofitava el canvi del semestre, no?, a la universitat, perquè l'aula estava buida en aquell moment, no hi havia estudiants, era quan els alumnes podíem entrar, els alumnes de secundària. No sé si vols dir alguna cosa més, si no, continuo amb això. Pues yo solo quería decir que estaba siempre en todo, siempre dispuesta a todo. Yo, cuando tenía algún, no sé, algún acto oficial, Montse estaba también, ¿eh? Siempre estaba presente. Muy a menudo coincidía en la entrega de premios de la Facultad de Traducción de la Pompeu Fabra, y allí también pues ella
aprovechaba la ocasión para decir que es importante aprender idiomas, no solo el alemán, sino también otros, francés. Y también pues siempre intentaba pues apoyar la asignatura, por ejemplo en el 2020, cuando se vio que habrá oposiciones de alemán, por fin, después de tantos años que no hubo, enseguida con la PALC organizó una jornada, dos talleres para dar un poco de consejos cómo prepararse para estas oposiciones. Solo pudimos hacer la primera por el confinamiento y yo no estuve, porque estuve en Madrid, creo, y así que la última vez que la vi era en la preparación de estos talleres. Y una vez en la calle pues nos saludamos, hola, ¿qué tal? Y sin saber yo que está mal. Y bueno, pero yo la recuerdo con su risa. Sí, y també per acabar, des de la PALC es va crear l'any 2019 el premi al millor treball de recerca de batxillerat, de segon de batxillerat, en l'àmbit de la cultura i la llengua alemanya. I doncs hem tingut, des d'aquest any, hem tingut sempre un premi, un guanyador, però enguany el premi es dirà Montserrat Franquesa, en record a ella, el Premi Montserrat Franquesa al millor treball de recerca. I nosaltres ens hem quedat una mica orfes perquè, doncs, com he dit, ella era el cor d'aquesta associació i sempre era present i, en fi, intentarem fer el màxim possible perquè segueixi, perquè vagi el millor possible i sempre la tindrem, sempre la recordarem. Moltes gràcies. Bé, per tancar, només agrair a les participants i al participant en aquesta taula que ens han ajudat a... Jo crec que ens han ajudat a entendre per què, o saber una mica millor per què trobem a faltar tant a la Montserrat i també adonar-nos que continuarem trobant-la a faltar. Gràcies.